Sabem que és un tema sensible i sabem que és un tema, i n'hem parlat a nivell de grups parlamentaris i de govern, en el cas de salut, diguem-ne. També és veritat que és un tema que hem de treballar molt també municipalment, és a dir, una mica s'ha de veure que també el territori, o en aquest cas la ciutat, decideix o aposta, i per tant ho farem amb aquesta sensibilitat, sabent també que, evidentment, la ciutadania de la comarca i de totes les Terres de l'Ebre ha de tenir un hospital amb plenes garanties, amb tots els serveis que requereix per donar un bon servei, i és el que estem treballant, ajustar aquest element de qualitat que ha de tenir, evidentment, l'hospital i també de consens territorial. Malauradament no hem pogut encara fer aquest canvi d'estructura territorial que tant desitgem, i sabem que aquí, justament, les Terres de l'Ebre, l'impuls és total i el consens és total en que ha d'haver-hi aquest desenvolupament veguerial i que hem de pensar més en aquesta part del territori en forma de col·laboració i de governança d'aquestes comarques de l'Ebre. En aquest sentit, el Govern de la Generalitat seguirem treballant i a Madrid, com vostè deia, i en aquest cas el partit polític del qual jo formo, sempre que podem, intentem treballar en aquesta línia per consolidar d'una manera definitiva les vegueries. Bé, de fet, és una gran notícia, crec, pel territori, perquè, evidentment, hem de preveure la possibilitat de que, quan sigui que es produeixi el tancament de les centrals, mentrestant anem treballant projectes concrets que activin el territori, que permetin una diversificació econòmica, i en aquest sentit jo ara no li puc avançar exactament en què diguem-ne, podem distribuir els recursos, però sí que li diré que revertiran directament en aquestes comarques, que és un esforç important per la Generalitat, però que l'hem fet amb tota convicció. Creiem que era molt necessari fer aquest procés i, evidentment, ho farem amb el món municipal, treballant conjuntament i promocionant i promovent aquells projectes que siguin més interessants. N'hem parlat molt extensament a l'Ajuntament de Gandesa, al Consell Comarcal, i en aquest sentit la pròpia Generalitat tenim línies de finançament per donar més ajuts als municipis petits que no pas als grans, sempre ho intentem fer així. De fet, aquest pressupost vinent incrementarem els ajuts directes als ajuntaments més petits fins a un 18% respecte del que veníem finançant. En aquest sentit ens agrada fer aquesta discriminació positiva cap als municipis menys poblats i hem de seguir fent-ho, hem de seguir fent polítiques de reequilibri territorial i hem de garantir aquestes comunicacions de mobilitat bones, diguem-ne, de tecnologia, però també després permetre que a nivell laboral tothom es pugui desenvolupar a la seva comarca. I ens han explicat diferents projectes de productes de proximitat, hem pogut visitar el Consell Comarcal i ens han explicat projectes vinculats a fons europeus i a la possibilitat que arribin fons europeus dels Next Generation, que si tot plegat surt bé, seran molt interessants per desenvolupar aquesta comarca.